I continuem ara amb la informació meteorològica. Des d'ahir, la Comunitat Valenciana està rebent el pas de núvols que arriben des de l'Atlàntic. Núvols que han donat lloc a precipitacions a la major part del territori, però molt poca quantitat. Una dinàmica que continuarà durant aquesta nit, però que a partir de demà s'acomiada de la mà d'una pujada de les temperatures. Anem a veure la previsió. Demà divendres ja notarem amb més força aquest canvi meteorològic marcat per l'ascens de les temperatures. I és que, de fet, la calor serà el més destacat de l'oratge de cara al cap de setmana. Òscar es desplaçarà cap al nord fent moure els vents de ponent per a donar pas a la calor, un ascens constant i progressiu que ja comença demà i que cada dia anirà pujant de la mà de l'estabilitat, fent desaparèixer quasi pràcticament el risc de pluja. Mentrestant, a l'interior nord d'aquest divendres sí que podrien deixar-se notar aquests núvols en forma de precipitacions de poca càrrega. Dissabte i diumenge tot apunta a un cap de setmana calorós i assolejat, amb intervals nuvolsos que haurem d'aprofitar perquè sembla que per a dilluns de vesprada torna l'inestabilitat. Pel que fa a la temperatura, com estan veient, a partir de demà ja es farà notar aquest ascens tèrmic, que en alguns casos, especialment al litoral i cap al sud, podrien superar els 30 graus. La jornada de dissabte serà més calorosa encara, recuperant temperatures més pròpies d'aquesta època de l'any, però com deien, no es quedaran, pel moment, més enllà del cap de setmana.